Senyor Clau Delfina, secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya, senyor Josep Borrell, senyor Ramon Roca, president del Consell Social de la Universitat de Lleida, doctora Maria Teresa Arece, secretària general de la Universitat de Lleida, vicerrectors de les Universitats de Girona, Politècnica de Catalunya, Abat Oliva i Universitat de Saragossa, secretari general de la Universitat Rovira i Virgili, rectors Jaume Porta i Joan Vinyes, alcalde, president de la Diputació, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya, subdelegada del Govern, bisbe de Lleida, digníssimes autoritats acadèmiques i civils, benvolguts companys i companyes de la Universitat de Lleida, senyores i senyors, benvinguts a la Universitat que avui inaugura el seu curs acadèmic 2012-2013. A continuació, la doctora Teresa Areces, secretària general de la Universitat, es presentarà la memòria acadèmica del curs 2011-2012. Magnífica rector, secretari general del SIC, president del Consell Social, senyor Borrell, senyores i senyors. L'inici del nou curs acadèmic és un moment idoni per fer balanç dels objectius que van promoure i impulsar el curs passat les diferents instàncies de la nostra universitat. En aquest context, la memòria acadèmica que la Universitat de Lleida posa a les seves mans esdevé un instrument immillorable per donar a conèixer tant a la comunitat universitària com als ciutadans en general el treball i els resultats d'un any de vida d'aquesta institució, donant compliment d'aquesta manera a l'obligació que tenen totes les institucions públiques de donar comptes a la societat dels recursos que li atorguen per dur a terme la missió que els ha estat encomanada, que en el nostre cas no és altre que contribuir a la creació, la conservació i la transmissió del coneixement. En aquesta presentació solament esmentaré molt breument algunes qüestions que formen part de la memòria i que hem cregut oportú destacar en aquest acte. En aquest ordre de coses, malgrat que el curs acadèmic 2011-2012 ha estat difícil i complex, cal deixar constància que la Universitat de Lleida ha continuat treballant amb il·lusió en el seu projecte col·lectiu de ser una universitat de qualitat i de referència a tots els nivells. En aquest sentit, com a conseqüència de la reducció significativa del finançament de les universitats públiques catalanes, la Universitat de Lleida, el mes de juliol de 2011, va aprovar el Pla Econòmic 2011-2014 amb l'objectiu d'assumir la reducció dels recursos econòmics disponibles, assegurant que podrà correctament complir les seves funcions principals, com són generar una docència i formació de l'estudiantat de qualitat, produir i transferir coneixement científic, tecnològic i cultural altament competitiu i reconegut nacional i internacionalment, i contribuir al desenvolupament econòmic i social de les Terres de Lleida i de la resta de Catalunya. Tenim sort de present que el principal capital amb què compta la Universitat de Lleida és el seu professorat i el seu personal d'administració i serveis. En quant a l'àmbit de la docència, el curs acadèmic 2011-2012 ha representat la culminació del procés d'implantació dels graus a la Universitat de Lleida, amb un total de 31 graus repartits en totes les branques del coneixement: Arts i Humanitats, Ciències Socials i Jurídiques, Ciències de la Salut, Ciències, Enginyeria i Arquitectura. Tot i la seva recent implantació i considerant que encara hi ha graus que continuaran desplegant-se el proper curs acadèmic, podem dir que la taxa de rendiment ha estat del 76% i la taxa d'èxit d'un 83%. Per tant, podem dir que els resultats obtinguts són força satisfactoris. Així mateix també hem consolidat una oferta formativa de postgraus oferint més de 40 màsters que comprenen diversos àmbits del coneixement i de formació contínua,
dut a terme aquesta última principalment per l'IFE Centre de Formació Contínua, que d'una altra banda s'ha elaborat un nou model d'actuació tutorial, el programa Néstor d'Orientació i Tutoria Universitària, a implementar el curs 2012-2013 i s'ha consolidat el servei lingüístic de la universitat iniciant el camí cap a la construcció del servei com la futura escola d'idiomes de la Universitat de Lleida. L'oferta acadèmica ha suposat que durant el curs 2011-2012 s'hagin matriculat a la universitat un total de 10.047 estudiants, que pel que fa a la distribució per sexes, el 55% són dones i el 45% són homes, dels quals 311 alumnes ho han fet a cursos de doctorat i 1.074 alumnes ho han fet en els màsters oficials. Per una altra banda, durant el primer quadrimestre d'aquest any 2012, s'ha endegat el procés d'elaboració del nou pla estratègic de la Universitat de Lleida 2012-2016. En la seva elaboració, per tal de definir els eixos estratègics sobre els que construir la Universitat de Lleida del futur, hi participarà, a més de tota la comunitat universitària, els agents socials, les administracions i la pròpia societat lleidatana. Dins el marc del programa de mobilitat acadèmica internacional, cal destacar que l'Oficina de Relacions Internacionals ha continuat fomentant la mobilitat de la comunitat universitària. Així, durant el curs 2011-2012 han estat en vigor 235 acords bilaterals i Erasmus entre la Universitat de Lleida i institucions d'ensenyament superior de 29 països, 15 institucions més que els cursos precedents. Com a conseqüència d'això, 261 estudiants han pogut participar en el programa Erasmus, 126 estudiants de la Universitat de Lleida i 135 estudiants d'universitats estrangeres. En l'àmbit de la recerca, en la línia d'assolir els objectius estratègics establerts en el Pla de Recerca de la Universitat de Lleida, considera estratègiques les accions orientades a potenciar l'increment en la participació en les convocatòries de la Unió Europea i en la millora del posicionament respecte al programa Horitzó 2020 i la millora de la connexió amb les empreses i l'increment en la participació en projectes col·laboratius. Així mateix s'ha desenvolupat una política activa a tots els nivells per seguir avançant en la millora de la visibilitat i l'excel·lència investigadora. En aquest sentit, cal destacar que la Universitat de Lleida és la setena universitat espanyola en impacte de producció científica, segons l'informe de la Fundació Conocimiento y Desarrollo 2011. Aquests bons resultats són fruit del permanent i excel·lent treball desenvolupat pel nostre professorat amb el suport del personal d'administració i serveis i altres unitats que s'han anat creant i desenvolupant al llarg dels últims anys. Per una altra banda, no podem oblidar que durant aquest curs acadèmic s'ha celebrat el 20è aniversari de la creació de l'Escola Politècnica Superior i amb motiu d'aquesta celebració es van realitzar diversos actes commemoratius dels que podem destacar l'acte de cloenda format per taules rodones i de debat obertes a la societat amb la presència de persones de reconegut prestigi en diferents àmbits. El treball ben fet per part de tots els col·lectius demostra la il·lusió de totes les persones que integren la comunitat universitària per portar endavant un projecte col·lectiu malgrat el difícil context econòmic en què es troba el nostre país. Es tracta del compromís del servei públic i l'esforç per ser una universitat de qualitat i de referència a tots els nivells. Per finalitzar, desitjo expressar el meu agraïment a totes i a tots els membres de la comunitat universitària que una vegada més amb el seu treball i la seva col·laboració han fet possible aconseguir aquests i molts altres objectius, així com també la realització d'aquesta memòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Areces. Tot seguit escoltarem la lliçó inaugural d'aquest curs acadèmic 2012-2013 a càrrec del senyor Josep Borrell. Senyor alcalde, autoritats, siguin les meves primeres paraules d'agraïment per l'honor que em feu al convidar-me amb aquesta lliçó inaugural. La meva satisfacció és tan més gran quan he tingut ocasió aquest matí, acompanyat de vostè, senyor rector, de visitar
algunes de les instal·lacions d'aquesta universitat i comprovar la seva dimensió d'excel·lència tant quantitativa com qualitativa. La Universitat de Lleida és un gran èxit, una història d'èxit, és un gran actiu de la ciutat que honora i enriqueix les Terres de Lleida. Enhorabona, senyor rector. Em convido a fer una xerrada sobre un tema d'actualitat, Europa com a solució. I haguéssim pogut posar un interrogant al final i ens haguéssim pogut preguntar si és encara Europa una solució. No és tant una afirmació rotunda com una afirmació plena de dubtes. No era així fa uns quants anys. Fins fa poc Europa era clarament una solució. Avui en dia es comença a percebre per molta gent arreu dels països que en fan part com pot ser un problema. És encara Europa, l'Europa Unida, la UE, una bona idea? Hi ha gent que ho dubte, per unes raons i per uns altres. I no només a Europa, arreu del món. Fa uns anys, 2005, 2006, 2007, abans de la crisi, quan em passejava pel món com president del Parlament Europeu, la gent em deia, m'enveja, què hem de fer per ser com vosaltres? Érem clarament un exemple a seguir. Avui no ho som. Avui acabo de tornar fa unes quantes hores d'Amèrica del Sur, ningú et pregunta què hem de fer com ser com vosaltres. Més aviat et diuen què hem de fer per no ser com vosaltres, què hem de fer perquè no ens trobem en la crisi que vosaltres esteu, una crisi econòmica, però sobretot i fins i tot cada vegada més una crisi política. I malgrat tot, Europa va ser una bona idea i jo penso que encara ho és. I per què ho va ser? Deixin que em tracta de resumir en 5 raons per què Europa va ser una bona idea i per què encara ho pot ser. Per què Europa va ser una solució i per què encara ho pot ser. Però una solució a què? Amb a quins problemes va ser Europa una solució i quins són els problemes per els que avui encara Europa pot ser una solució. Resumirem 5. La primera, molt important però oblidada, és per superar la memòria de la guerra. Europa és la reconciliació entre francesos i alemans, entre tots els europeus que durant segles han estat decollant els uns als altres amb un gran entusiasme. I la búsqueda de la pau, la superació de la memòria de la guerra, va ser un leitmotiv per 3 generacions d'europeus. Com això n'hi ha prou. Però avui, aquesta raó ja no val, perquè la memòria de la guerra s'ha anat esborrant a mesura que la gent que l'ha vist s'ha anat morint. I les joves generacions d'avui ja no estan mobilitzades per la pau entre els europeus, perquè no han conegut mai una altra cosa i no els hi cap al cap que la guerra pugui tornar. S'equivoquen. S'equivoquen perquè és bastant fàcil bufar sobre les cendres que es pensen apagades perquè el foc torni a vindre. I si no, només cal recordar el que va passar a Iugoslàvia no fa gaire temps. Però és de raó que no van. La pau està aquí i ningú es mobilitza per una cosa que està aconseguida. La segona raó de fer front va ser fer front a l'amenaça soviètica. Certament, no per nosaltres, espanyols, que estàvem una mica fora de joc, però que els europeus, sobretot els europeus de centre Europa, l'amenaça soviètica no va ser una broma i des de l'hora una poderosa raó per unir-se. I recordin que el primer pas de fer l'Europa Unida va ser mitjançant la creació d'un exèrcit europeu que va fracassar perquè els períodes de la guerra encara estaven massa fresques i ningú va poder entendre que francesos i alemans poguessin desfilar junts. Però fer front a l'imperi soviètic va ser una altra gran raó perquè els europeus s'uniguessin. Això tampoc val avui, perquè encara que no ens agradi gaire, Putin no és Stalin. Putin no té 200 divisions blindades disposades a envair Europa de l'Oest. I els americans tenen uns altres prioritats. Pels americans avui dia Europa no és ni qualsevol un problema. Era la línia del front i ja no ho és. La tercera raó va ser rehabilitar Alemanya.
Alemanya va sortir tan destruïda física i moralment de la guerra, no sé què més, si moral o físicament, que els alemans van trobar mitjançant l'Europa la manera de tornar a existir políticament al concert de les nacions. França va perdre el seu imperi colonial, es va quedar molt petita, després d'Argèlia, Indochina, mitja Àfrica, i la forma per França de tornar a existir va ser parlar amb els europeus. I els alemans es van posar darrere de la bandera europea perquè la seva no la podien desplegar gaire. I van estar disposats a pagar els costos de la construcció europea com una forma de fer perdonar les seves culpes passades. Per una altra part, la construcció d'un gran mercat i d'una moneda única que es salvava de les devaluacions competitives que feien els altres països europeus quan les coses anaven malament, també el escenari ve per la seva gran potència exportadora. Però avui els alemanys ja s'han reunificat. Ells sabien que per poder-se reunificar feia falta donar confiança als seus veïns de que si fossin més grans i més forts no serien ni una amenaça. I ho van aconseguir, els van deixar reunificar, encara que recorden el que va dir Mitterrand la vella, diguem, m'estimo tant Alemanya que m'estimo més que n'hi ha dos que no pas una, però avui estan reunificats i creguin, les joves generacions d'alemans no s'hi senten culpables dels pecats dels seus padrins. I aquesta història de la rehabilitació d'Alemanya els sembla que ja està feta. Un dia s'ho fan amb uns quants doctorants a Florència, a l'Institut de Florència, em van dir clarament, miri senyor president, Europa és una bola de ferro que el meu pare m'ha lligat al peu per fer-me pagar els cultes del meu padrí. Però ja els han pagat prou. I és probable que a partir d'ara Alemanya ja no vulgui continuar pagant en el sentit més prosaic de la paraula per continuar construint Europa. Però a més també és dubtós que Alemanya vulgui tindre la voluntat de liderar Europa. Alemanya s'ha curat de les seves ambicions imperials i avui en dia és el que diuen un reluctant líder, un líder que no s'atreveix a ser. I ho demostra clarament votant o abstenint-se al Consell de Seguretat quan els europeus voten a favor d'una intervenció armada a Líbia. La quarta raó va ser la reunificació d'Europa. No l'ampliació que es deia, la reunificació, perquè els països de l'est eren tan europeus com nosaltres. No ens ampliàvem, ens reunificàvem. Quan es diu els països de l'est, diem estar més a l'est que Praga. No, no érem els de l'est, que érem una espècie de gent als que acollíem generosament dins de la família europea, érem membres de la família europea, els que la guerra havia separat i sotmesos amb una ocupació militar i amb una dictadura política. I el gran salt endavant d'Europa va ser quan varen decidir que aquests països, un cop liberats, feien part de la gran família europea i va ser el Big Bang i ara hem passat de 15 a 27 de cop, potser sense estar massa preparats. Però avui l'entusiasme d'aquests dies també s'ha anat a febrer i els països que volien entrar a Europa quan varen deixar de ser súbdits de la Unió Soviètica, quan varen recuperar la seva sobirania, avui són bastant poc entusiastes de perdre la sobirania que hem guanyat en benefici d'una sobirania compartida a escala europea. I per això aquests països avui estan més al costat d'Anglaterra, que volen que la Unió Europea sigui un gran àrea de bons veïns i de cooperació, però no una unió política. Bueno, caldria diferenciar. Polònia és molt europeista, perquè avui en dia està rebent els ajuts de la política agrària comú, que està fent que la seva economia estigui creixent com mai, i en canvi la República Txeca o Hongria es tornen a mirar els dimonis del seu passat i són més aviat escèptics. I des de llavors tots ells es refien més dels Estats Units i de l'OTAN que no pas d'Europa si tinguéssim a tornar a tindre un problema amb el veí rus. Doncs són quatre raons que varen ser molt poderoses al seu temps, però que ja no ho són. Ni la pau mobilitza, ni Alemanya ens fa por, la reunificació està feta. Quina era l'altra raó per la que nosaltres
ens vàrem juntar i per la que encara ens tindríem que juntar més, des del punt de vista d'una raó fonamental, que és fer front al món globalitzat. Què diferent és aquest món avui, 2012, del món del 86 quan nosaltres vàrem entrar a la Unió Europea? Com han canviat les coses de depressa? Els dos grans imperis, Estats Units i Rússia, són imperis declinants i comencen a sortir uns imperis a escala continental extraordinàriament forts, creixent amb una enorme velocitat. Seran els protagonistes del món de demà: Xina, Índia, Brasil i Sud-àfrica. El segle XXI serà un segle de gegants, de grans països a escala continental, forts de la seva demografia, de les seves riqueses minerals, del seu creixement econòmic, de les seves generacions de joves enginyers que aprenen més de pressa que els nostres. Nosaltres som encara l'economia més gran del món. Encara ho som, però no ho serem gaire temps més. I cadascú de nosaltres és massa petit per fer front a la globalització. Fins i tot Alemanya, el més gran, el més ric, el més fort, el més exportador dels països europeus, que és 80 milions d'habitants, molt petit per competir a escala global. Els europeus necessitem la nostra unitat per ser capaços de preservar el que vol dir ser europeu. I ser europeu vol dir primer acceptar viure units dins de la diversitat, acceptar tindre una identitat complexa i treballar en favor de les tres coses que caracteritzen la societat europea: la pau, la cohesió social i la prosperitat econòmica. Europa és l'únic lloc del món on aquestes tres coses es conjuguen bé: pau, llibertats polítiques, cohesió, solidaritat i prosperitat. Hi ha països que tenen prosperitat econòmica, pau i llibertats polítiques, però no tenen cohesió social, ni s'esforcen en fer una societat solidària, si no millor el que li passa a Obama als Estats Units amb la seva llei per intentar fer una assegurança sanitària per tots els americans. No, aquestes tres coses, llibertat, progrés i cohesió, som els europeus del que ens han fet, tot és relatiu, no en som encara prou, però nosaltres som més que ningú el producte d'una civilització que ha posat els drets humans per sobre d'uns altres consideracions. Però avui, no està clar que la gent pensi que aquesta Europa unida pugui ser l'escut que ens protegeix qui davant de la globalització. Avui la gent entén que Europa és un continent vell, que la nostra edat mitja, per exemple, és el doble de l'edat mitja de la gent que va des del Gibraltar fins al Càucas, que són molt pocs, som el 5% o el 6% de la població mundial, en un demà de la guerra érem el 25%, podria dir que som una espècie en vies de desaparició, i som molt dependents, perquè importem el 80% de l'energia de consumir, i el nostre país, Espanya, és especialment dependent des d'aquest punt de vista. Per tant, tindríem que entendre que en aquest món el paper que ens toca jugar ja no és el paper dels imperis colonials d'abans de les guerres mundials, que ja no és el món eurocentrista on nosaltres podíem dictar la llei i on els nostres models eren automàticament seguits pels altres de greu o força. I en canvi encara ens continuem mirant el delic pensant que som el centre del món, que som més llestos que els altres, que la nostra civilització és superior i que no ens cal preocupar perquè ha sigut sempre així i així ens continuen seguint. Ah, que equivocats estem. Però si asseguro que quan es té l'oportunitat de viatjar arreu del món, tenen en compte que les coses no són ja així i cada vegada seran menys així. I que no hem de parlar de crisi de l'euro, perquè l'euro no està en crisi. Si l'euro estigués en crisi, cotitzaria 0,8 en respecte al dòlar. I està a 1,28. Ja ho dic nosaltres, que estigués una mica més dèbil. Es vindria tots molt bé transportar una mica més i compensar amb exportacions la manca de la demanda interna que ens està arruïnant. Però és més difícil fer-ho que els americans i els xinesos facin servir la seva moneda com un instrument polític. I ho fan molt bé al servei dels seus interessos,
i no hi ha manera de fer baixar l'euro, perquè realment el que els americans estan fent, els xinos també, és assumir les seves monedes per continuar tenint una potència exportadora, per almenys no desequilibrant la seva balança de pagaments. Nosaltres hem sigut ingenus i no, prou ingenus, per dir que l'euro no té política de canvi. Quina bestiesa. Ens ho pensem de veritat? O realment estem actuant de forma mimètica en respecte a uns plantejaments de política que els donés pregonen però que no segueixen? En tot cas, el que estic absolutament convençut és que només una unió més forta entre els europeus, unió des de tots els punts de vista, fins i tot militar, ens pot donar una esperança de sobreviure al món global. Només una unió més forta des del punt de vista fiscal, del punt de vista monetari, del punt de vista bancari, des del punt de vista de les institucions, ens pot fer que aquest petit promontori del continent asiàtic, que és el que és Europa, pugui tindre encara alguna cosa a dir en aquest món des del punt de vista dels grans reptes globals, que són les migracions, el canvi climàtic, la guerra dels moneres, l'aspecte demogràfic dels països pobres, la terrible desigualtat en la distribució de la riquesa, el respecte als drets humans i molt en particular als drets de la dona. Sí, així és com nosaltres ens veiem, i som una mica així. Però què ha passat entre 2007 i 2012? Què ha passat entre l'estiu del 2008, quan vàrem sentir per primera vegada una paraula que mai havíem sentit, subcranys, i que des de llavors forma part del nostre lèxic quotidià? Per què el 2008 nosaltres creixíem al 4%, érem l'enveja del món, importàvem 4 milions de migrants, tot semblava possible. Teníem superàvit pressupostari, érem l'enveja dels espanyols d'Europa i dels europeus del món. Bueno, han passat algunes coses. Algunes es podien adivinar. Nosaltres han sigut una sorpresa. Algunes es podien adivinar. Per exemple, la primera, el fracàs del famós pacte d'estabilitat i creixement. No em vull posar de profeta, però alguns varen dir des del primer dia, i alguns molt notables com en Jacques Delors i uns altres molt menys notables com jo mateix, que el pacte d'estabilitat i creixement tenia problemes de concepció, estava mal dissenyat, que era sobretot un pacte d'estabilitat, no de creixement, i que a més, tal com estava dissenyat, tindria problemes per poder-se aplicar. I així ens ha sigut. No ens en recordem, però França i Alemanya, l'Alemanya que ara dona lliçons a tothom, van ser els primers en no complir el pacte d'estabilitat. I quan no el varen complir, es varen arreglar perquè no els poguessin sancionar, com els tractats preveien. Jo me'n recordo de parlar amb el ministre alemà de l'època i em va dir, miri, estem passant per una greu crisi econòmica i social. Llavors Alemanya era el país malalt d'Europa, de l'ombra interna d'Europa. Jo no puc anar una altra vegada a casa i dir que, a més de ser els que contribuïm al finançament de la Unió Europea més que ningú, ens posen multes per tindre un dèficit exagerat. I era perfectament entenible. Però aquestes raons que els alemans predicaven d'ells mateixos, avui en dia es podrien predicar dels grecs, dels espanyols o dels italians. Hi ha una greu crisi econòmica i social i és molt complicat que es continuïn aplicant polítiques que ells no van voler per ells mateixos i que ara estan aplicant amb un excessiu rigor als altres. El pacte ha sigut un fracàs des del punt de vista de la seva implementació pràctica. Com és possible que el dèficit real de Grècia hagi sigut durant 10 anys el triple del que varen comunicar a la Unió Europea i ningú se'n va donar compte? O si se'n van donar compte, van mirar de l'altre costat. I sobretot la realització teòrica, que només estava focalitzada sobre el sector públic, deixava de costat tots els problemes que han vingut del sector privat. Aquesta és la segona raó. No tots els problemes que tenim avui en dia són problemes del sector públic. No tots els problemes que tenim són problemes fiscals. Quan es va crear l'euro,
La filosofia política hegemònica a l'època era dir només el sector públic pot ser font de problemes, per tant se l'ha de vigilar. Si li ha de dir que no pot tindre més dèficit del 3% ni més deute que el 60% del PIB, però el sector privat, el mercat se n'encarrega d'ell, no cal que ens en preocupem, el mercat el controla. I per tant fem només una vigilància dels dèficits públics. I no se'n varen donar compte, o no varen voler veure, o potser la ideologia dominant impedia que es pogués veure, és que hi havia uns altres problemes, com per exemple el creixement insostenible del crèdit, el creixement insostenible del sector immobiliari en països com Espanya o Irlanda. Grècia és un problema fiscal. Sí, Grècia certament és un problema fiscal. A Grècia el dèficit va crear la crisi, però Espanya no era un problema fiscal, perquè Espanya va ser al revés, va ser la crisi la que va crear el dèficit. Grècia és un país de manga por hombro, d'indisciplina fiscal, on ningú paga impostos i on el clientelisme polític arruïna l'Estat. És un problema fiscal. Tenien massa dèficit i per això van tindre la crisi. Però Espanya no, i Irlanda tampoc. Espanya i Irlanda eren les alumnes models de la classe de Maastricht. Treien la millor nota. Abans de la crisi tenien un superàvit pressupostari. I el nostre endeutament públic era el 40% del PIB, la meitat de l'alemà. Per tant, no era veritat que el problema fos un problema d'indisciplina fiscal com els alemans pensen. Va ser al revés, aquí va ser la crisi la que va provocar el dèficit com a conseqüència de la caiguda dels ingressos públics i l'aturada brutal de l'activitat associada a l'explosió de la bombolla immobiliària. Sí, la crisi va crear el dèficit, però qui va crear la crisi? La crisi la va crear la indisciplina d'un sector privat que es va endeutar com mai ningú s'hagués pogut imaginar que fes, i on tots varen ser còmplices de que l'endeutament espanyol és gràcies al fet de que els bancs alemans ens van donar tot el crèdit que necessitàvem sense parar-se a pensar massa quin era el nivell de risc que estaven assolint. Per tant, no tots els problemes no són fiscals, i fins ara, fins i tot ara, podem dir que no tots els problemes són fiscals. El problema més greu que té avui l'economia europea no és l'excessiu endeutament públic, és l'excessiu endeutament privat i la sequera del crèdit. La tercera raó és que ningú va pensar com es podria fer per fer ajustos estructurals quan les economies dels països, en lloc de convergir, divergiessin. La teoria deia tenir una mateixa moneda i per tant les economies convergien. Ha sigut al contrari. Les economies han anat poc a poc separant-se l'una de l'altra i fins i tot era bastant raonable pensar que fos així l'estimat rector, perquè quan tu fas desaparèixer el risc de canvi entre dues economies de dos països diferents, quan ja no hi ha risc de canvi perquè tenim la mateixa moneda, el normal és que la gent s'especialitza en fer el que sap millor fer, perquè el que fa pitjor és el comprovar el veí, i com que no hi ha risc de canvi és una operació redona. I per això els alemans s'han especialitzat en la màquina i herramienta, la machine tool, i nosaltres ens hem especialitzat en els serveis i la construcció. Però aquesta estructura econòmica ha anat divergint, fins que ha arribat un moment on els desequilibris de la balança de pagaments intereuropeus s'han fet insostenibles. Vostès em diran, però l'economia d'Ohio i l'economia de Califòrnia també són diferents. Dins dels Estats Units hi ha divergències en les estructures econòmiques tan fortes o més que Europa. Perquè ells les poden suportar i nosaltres no. Perquè ells són un estat. Perquè ells tenen una unió política. Perquè tenen una unió fiscal. Perquè fan grans transferències de renda d'un país en un altre. Perquè hi ha un pressupost federal que és el 25% del PIB. I el nostre pressupost federal és menys de 1% del PIB. Completament incapaç de reequilibrar situacions de desequilibri quan aquestes es produeixen. Però no vam pensar mai que fes falta intervindre, i fins i tot recordo que els delegats alemans de les negociacions de Maastricht i després de la Convenció Europea sempre em deien: no hem de preveure un mecanisme d'intervenció, perquè si ho tenim estem fent un incentiu a que cal intervindre. Si la gent sap que no els ajudarem, ja prendran cura de que no necessiten ajuda. És una filosofia una mica suïcida. És com si diguessin que perquè
la gent tingués cura de no fer foc, suprimim els parcs de bombers. El problema és que, malgrat tot, de quan en quan hi ha foc. I quan hi ha foc i no tens parc de bombers, et trobes en una situació difícil, que és exactament el que ens va passar al març de l'any 2009, quan de sobte la crisi va vindre i no teníem parc de bombers. I per això vam estar uns quants anys fent prova i error, discutint qui era la culpa, si els grecs els teníem de castigar o els teníem d'ajudar, si es tenia que fer prova de solidaritat o no, i vàrem perdre 2 anys preciosos mentre buscàvem alguns instruments que no vàrem voler tindre perquè vàrem dir si els tenim, doncs es farà falta utilitzar els millors títols. I després vam anar anant d'una cosa a l'altra, de l'FMS, l'MS, una sopa de sigles que s'ha acabat finalment amb aquest European Stability Mechanism que ojalà l'haguessin tingut 3 anys en l'any. Tot això va produir, a més, una estreta correlació entre la crisi econòmica i la crisi bancària. L'Europa està malalta dels seus bancs. Està molt malalta dels seus bancs. Encara n'està. I no érem conscients de quant greu era la malaltia dels nostres bancs. Se'n recorden, el nostre president del govern, convençut de dir que tenim un sistema financer sòlid, el més sòlid del món. Però només era ell, la senyora Merkel, estava completament oposada a que hi hagués ajuda als bancs fins que algú li va dir, escolti, vostè en té 3 o 4 que estan caput. Pensàvem que era un problema americà, els subprimes, el Lehman Brothers, els excessos de Wall Street, tot això és un problema americà. Fins que em vam donar compte que els nostres bancs estaven fins al coll de productes tòxics, fins al coll de totxos, el famós Gargillo, que Dexia, el banc Franco Belga, que era l'antic banc de crèdit local encarregat per finançar els ajuntaments, l'alcalde, va quebrar 2 vegades seguides perquè de sobte es descobreix que estava fins al coll de productes tòxics americans comprats a través de seus sucursals a les Illes Caimán. I avui en dia, encara, el sistema financer europeu està molt malalt de crèdits dubtosos, produint-se una interrelació negativa entre problemes dels estats i problemes dels bancs. Els estats per financiars tenen que emetre bonos, els bonos els compren més bancs, els bonos són dubtosos, fan dubtosos els bancs, l'estat ha de vindre a ajudar els bancs, per ajudar els bancs ha d'emetre més bonos, és un feedback negatiu del que no en sortirem si alguna tercera persona, un tercer actor, no actua des de fora per trencar-ho. Aquest tercer actor només pot ser el Banc Central Europeu, com als Estats Units és la Reserva Federal Americana, que actua amb molta determinació, quasi quirúrgicament, per evitar aquest feedback negatiu, i aquí, en canvi, una vegada més, amb una sèrie de consideracions ideològiques que ens fan dir que els bancs centrals no poden financiar els governs, estem anant cost tan baix d'un sistema que ens ha costat als europeus una verdadera fortuna al salvament del nostre sistema financer, provocant, com és lògic, la profunda indignació de les classes socials europees que veuen com es retalla l'educació, la sanitat, els salaris, i en canvi es gasten centenars i milers de milions d'euros per assegurar el salvament d'un sistema financer que s'ha convertit en bona mida en un paràsit de l'economia. La segona raó és l'enorme interdependència entre països. Encara parlem d'independència quan realment som tan interdependents els uns amb respecte als altres que el de la sobirania nacional és el que estem posant entre cometes. Els bancs alemans van invertir dins de la bombolla financera immobiliària espanyola i avui en dia estan tan contaminats del problema com nosaltres mateixos. Els bancs francesos i alemans estaven fins a dalt de bonos comprats que bonos grecs, comprats al mateix tipus d'interès que un bono alemà. El mercat va ser completament incapaç de distinguir el nivell de risc que hi havia entre un bono alemà i un bono grec fins a la primavera del 2009. Tot el sistema financer europeu està profundament interrelacionat. No es pot dir qui més banc de qui. I, en canvi, hem volgut mantenir la ficció de sistemes regulatoris nacionals sobre un fenomen que s'havia internacionalitzat. De qui era Dexia? Era francès, era belga, no ho sabien gaire bé. De qui són els grans bancs europeus, transnacionals? Sí, teòricament són més del control de cada banc central, amb la pràctica escapant-se'n d'ell,
perquè han aprofitat millor que ningú la desaparició de les fronteres. I aquesta interdependència és tan més greu quan els països malalts són grans. Sí, gràcies per fer bancarrota, de fet l'ha fet, i no passa gran cosa, perquè gràcies menys del 3% del PIB europeu. Però no podríem deixar que Itàlia fos bancarrota, perquè això vol dir una bancarrota de tot el sistema financer europeu i, per tant, una verdadera debacle econòmica i política. L'altra raó, el número 7, és que ens han posat absolutament tossuts amb que no hi hagués un prestamista d'última instància. El Banc Central Europeu, com vostès saben, té prohibit pels tractats financiar governs. Aquesta és una conseqüència dels fantasmes que encara poblen l'imaginari col·lectiu dels alemans. Els alemans encara estan lluitant contra la inflació de la República de Weimar. Encara es pensen que estan a l'època on la inflació es va menjar els estalvis i va provocar un cataclisme econòmic i polític. I, de fet, va fer vindre el nazisme. Però no esperen aquest temps. I tots els bancs del món financien els seus governs. I, en canvi, aquí no som capaços d'acceptar una flexibilitat mínima en els principis fundadors d'una unió més monetarista que política, i per això hem estat jugant fems de trampes al solitari, deixant diners als bancs a l'1% perquè els bancs compressin al 5% el deute públic que el Banc Central no podia comprar directament, o diguem que sí, que compràvem deute públic, però no al mercat primari, sinó al mercat secundari, i no massa, i de quan en quan, i poc a poc, de manera que els mercats financers s'han donat compte que els europeus no tenien ni la capacitat ni la voluntat de fer-los-hi front, que Draghi o Trichet no era governant, i per això han estat apretant i especulant i atacant el deute públic dels països més febles, i només ens han salvat, recordin l'agost del 2011, gràcies a les intervencions del Banc Central, que no han sigut gratis. El Banc Central, per intervindre i ajudar els governs a posar condicions polítiques, fins i tot reformes constitucionals, algo que no estava al programa. El Banc Central tenia de cuidar-se de la inflació i ha acabat dictant les constitucions als pobles. No és aquest precisament el model polític que jo hagués imaginat d'una Europa democràtica. La raó número 8 és aquesta espiral recessionista de la que parlàvem a la roda de premsa, senyor rector. Estem parant tots els motors de l'economia. I si no havíem de parar aquests motors, el més normal és que es caigui. Estem parant el motor de l'economia pública, reduint el dèficit a marxes forçades, retirant poder de compra amb pujades d'impostos, amb disminució de rentes disponibles, disminuint el crèdit bancari, disminuint la inversió privada, l'única power de salvació és l'exportació. Però amb l'exportació no n'hi ha prou per mantindre l'activitat econòmica. Austeritat provoca la recessió provoca l'austeritat ens provoca una altra vegada retallades. Volem fer l'efecte que si no flexibilitzem una mica aquesta política, anirem cada vegada pitjor. Comencen a sortir veus importants que ho diuen. El Fons Monetari Internacional ens ho acaba de dir. Vagin més a poc reduint el dèficit. Perquè el dèficit, de fi de comptes, és un component de la demanda. És una injecció de capacitat de compra. I certament no es pot tindre el dèficit indefinidament. Però tampoc podem matar el creixement. Perquè si matem el creixement, la relació deute-PIB anirà pujant cada vegada més mentre el denominador vagi baixant. I això que sembla tan clar, això que hi ha premis nobles que ho defensen com en Krugman o Stiglitz, és encara un camp de batalla entre l'ordre liberalisme alemà i uns altres països. I a mi em fa l'efecte que després del que ha passat la divisió entre els europeus és avui més gran que mai, que hi ha una desconfiança implícita entre els països del sud, que diuen els del nord, vostès em someten a una disciplina que no puc suportar, i els del nord que diuen vostès són uns malgastadors, que no treballen prou i no controlen els seus comptes. Ni una cosa ni l'altra. Però la veritat és que avui en dia hi ha una divisió profunda en Europa sobre quina política sortir, aplicar per sortir de la crisi.
I el primer que tindríem que fer, i aquesta és la novena raó, és tornar a posar en marxa el circuit del crèdit. Perquè el més greu per l'economia europea avui en dia és la sequera del crèdit. En els darrers mesos, el crèdit net a l'economia europea ha sigut negatiu. És a dir, els bancs han retirat del circuit econòmic més diners amortitzant crèdits que no pas han injectat donant crèdits nous. I quan un pensa que abans de la crisi el sector financer europeu estava injectant de l'ordre de 300.000 milions d'euros a l'any de crèdit a l'economia europea i que l'últim mes en va retirar 20.000, de més 300 a menys 20, si al mateix temps vostès hi sumen la reducció del dèficit públic i la capacitat de compra d'una ciutadania ofegada, és difícil pensar realment que el creixement pugui tornar. I així, a poc a poc, la crisi s'ha anat tornant d'una crisi econòmica a una profunda crisi política. Avui en dia ja no tenim un problema econòmic. Tenim un problema greu, polític, on els nacionalismes i els populismes tornen a tindre molta veu a Europa, i Europa sembla que s'estigui desagregant més que no pas s'estigui unint. Sembla com si es vulgui sortir de la crema i diguem, jo em salvo sol, la culpa és dels altres. S'ha de reconèixer que la resposta política ha sigut inadequada, lenta i segurament més creadora de divisió que de cohesió. Els mercats han estat, els governs han estat jugant al pòquer amb els mercats i han perdut la partida. I ara és quan ens tenim que plantejar realment si aquesta Europa, a la que he pintat d'una manera bastant descarnada, perquè no seria honest fer-ho d'una altra manera, és encara una solució. Si podem superar aquesta desconfiança entre els del sud i els del nord, si podem continuar avançant amb aquesta unitat incompleta i disfuncional que teníem, si de veritat hi ha la voluntat política de fer-ho i si és possible. Jo penso que sí, encara que no m'hi sigui per una raó molt senzilla. Fer marxa enrere és massa car. Fer marxa enrere, que els uns sortien de l'euro per pròpia voluntat i els altres es plantejaven les fora, fer marxa enrere en aquest camí de la història, tornar les monedes nacionals, tornar a cadascú per la seva pell, és tremendament difícil, tremendament car. Si ho féssim, pagaríem les conseqüències durant molt de temps. I per això, que crec en la llei de la gravetat, penso que no passarà, perquè és tan costós, i a l'hora de la veritat els governs en donaran compte, els pobles també, que sapiguem que fent marxa enrere no és possible, tindran que tirar endavant. Però, claro, tirar endavant demana una voluntat política basada en una forta pedagogia per explicar quins són els inconvenients i els avantatges de continuar units o tornar-nos a separar. Jo mai he pensat que l'euro anés a trencar-se. Mai he pensat que fos possible fer marxa enrere perquè aquesta unitat està massa ben travada. I és fàcil fer una unió monetària, però és molt difícil de fer. I per això quan sento dir, i me n'alegro, que tenim que tindre un ministre europeu d'economia, que tenim que anar cap a una unió bancària, que tenim que anar cap a una unió fiscal, jo certament aplaudeixo. Però tindríem que discutir més, senyor rector, senyores i senyors, de quina classe de ministre d'economia. Per fer què? Un ministre d'Economia per administrar l'1% del pressupost europeu? No cal. Un ministre d'Economia per coordinar els ministres d'Economia dels altres països fent de manera que hi hagi una política cohesionada? Naturalment que cal. Però més que això, faria falta tindre un pressupost europeu més gran, i això voldria fer transferències de competències al nivell federal per poder-les fer d'una forma més eficient. No té gaire sentit continuar tinguent 27 exèrcits europeus. En tenim 27 i hi ha un parell que poden fer d'exèrcits encara. Però els altres serveixen per destinar alguna cosa més.
Tenim 27 exèrcits, però no tenim avions de transports a gran distància, no tenim capacitats logístiques, ni balístiques, ni de comunicacions, i com vàrem anar a Iugoslàvia, i vàrem anar perquè els americans ens hi varen portar. I continuï sigut així. La recerca, la investigació, són elements que necessiten economies d'escala, com tenen els americans. Sí, tindríem que avançar molt més en aquest camí, i per això tindríem que ser capaços de superar, i sé que és difícil, aquest discurs que ha sortit de la crisi, on es diu que només uns quants poden establir perquè són prou seriosos i competents per fer-ho. Torna d'avui a sortir una divisió entre els pobles europeus, que no és encara la guerra, però és una petita enemistat que es pot quedar tan gran a mesura que la crisi es vagi fent mal. Mireu el que passa a Hongria, el que passa als països de l'est, on torna a haver-hi persecucions racistes i xenòfobes, on hi ha un procés de desintegració de països que estaven mal fets i que varen sortir dels guerres mundials amb una terrible història enrere. Europa ha sigut un antídot contra aquestes tensions. Encara ho és. I tindria que ser més si les joves generacions europeus entenguessin com els seus padrins quina és la història del continent i quines són les alternatives que tenen davant d'ells. I per això penso, senyor rector, que les universitats, els centres de recerca, de coneixement, tenen que fer un enorme esforç de pedagogia permanent per explicar als joves generacions de què es tracta. Potser, amb aquests nivells insuportables d'atur que tenim, arribarà un moment on la societat europea pensarà que el millor és sortir dels lligams europeus. Quanta gent hi ha que diu millor sense l'euro perquè podríem devaluar i podríem exportar més? Quanta gent diu Europa ja no és una hada bona que ens dona ajuts, és una madrastra dolenta que ens imposa disciplines? Sí, segurament fora de l'euro ens devaluarim. Quan ens devaluarim? Segurament molt. Massa. Segurament massa per poder mantenir una pau social amb els nivells d'inflació que comporta ahir i amb tots els desajustos que això produiria. Per tant, malgrat tot, i malgrat aquesta dissecció quasi anatòmica que us he fet sense pietat, dels raons per què el projecte europeu ha embarrancat i per què no ho han fet bé i per què encara no ho estem fent bé, vull acabar dient-los que sí, Europa és encara la solució, amb L majúscula. Encara que només sigui perquè el vent de la història l'imposi, perquè que ningú es pugui pensar que nosaltres, qualsevol de nosaltres, que el més petit o el més gran, podríem sobreviure al món global sense perdre la nostra raó de ser. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Borrell, per aquesta excel·lentíssima lliçó inaugural. A continuació, passo la paraula al senyor Ramon Roca, president del Consell Social de la Universitat de Lleida. Magnífic rector de la Universitat de Lleida, secretari general del Consell Interuniversitat de Catalunya, distingides autoritats del territori, alcalde de Lleida, president de la Diputació, diputats, senadors, delegat territorial de la Generalitat, responsable del Departament de Lleida, subdelegada del Govern, president dels Consells Comarcals i Regidors, bisbe, distingides autoritats acadèmiques, exrectors Jaume Porta, Joan Vinya, membres de l'equip de direcció de la universitat, membres dels degans i de les direccions del nostre centre, senyor Josep Borrell, membres del Consell Social, com ja tots ara, amics i amigues tothom. Primer, el que volia fer abans de començar seria un reconeixement a la tasca que fa tota la comunitat universitària, perquè realment fem un any més i inaugurem un curs més gràcies a ells. És a dir, tot l'esforç, tot el treball que estan fent perquè any a any puguem estar aquí, els que estem en aquesta taula, que un any estem, els altres no, però realment gràcies a ells estem aquí.
També voldria fer un reconeixement important a totes les persones, entitats i empreses que ens han ajudat durant tot aquest any i que ens han disposat la seva confiança pels seus projectes, projectes petits, projectes grans, però que confien en la Universitat de Lleida. Moltes gràcies a tots. Després, bueno, com és un nou curs, cada any penso com tindria que ser o com m'agradaria que fos la nostra universitat. No? Sempre et planteja el començar curs. Jo havia posat 8 que alguns hi ha 8 punts, que alguns de vostès ja me'ls han sentit, però no deixen de ser menys importants per ser també actuals. Un és la dimensió, el tamany de la nostra universitat, una mica va lligat també amb tota la internacionalització. Quan parlo de dimensió, no és dimensió numèrica, sinó en qualitat. És veritat que Espanya i Catalunya estem reduint el nostre pressupost, estem reduint els pressupostos també d'I+D, però és veritat que la Comunitat Europea aquest any posarà 800 milions d'euros més per temes de recerca que no teníem l'any passat. Però és veritat que per accedir a aquests fons segurament haurem de tindre un tamany i una dimensió que la nostra universitat no tenim, però que podem arribar a tindre. Com la podem arribar a tindre? És important que estem començant a fer el treball entre diferents facultats per aplicar projectes europeus. Estem en un món d'incertitats, sinó estem en un món de cooperació. Està treballant i està fent una bona tasca la ciutat de Lleida, repeteixo, treballant entre diferents facultats. Hi ha projectes en marxa. També tenim el tema Ingenius, que malgrat la falta de finançació, però és un bon projecte per continuar endavant. També tenim el xarxa Vives. Jo crec que tenim prou mecanismes per adquirir aquesta dimensió o prou eines que val la pena i hem de fer-ho perquè si no ens creem enrere. L'altra, m'agradaria una universitat internacionalitzada. No? Quan parlo d'internacionalització, tant amb recerca com educació, els professors o els alumnes, no? Amb això que dèiem, només serem el 5% de la població mundial i si analitzem la que som Espanya 1% i anant tirant enrere, crec que hem de sortir fora, hem de veure què està passant. També que la gent vingui aquí i aquesta internacionalització m'agradaria una universitat internacionalitzada. També tindrem que fer una apertura a la societat. Pensin que el 80% del nostre pressupost, o m'agradaria un estat, una universitat més oberta, pensin que el 80% del nostre pressupost que tenim aquí a la Universitat de Lleida ve directe o indirectament dels impostos que paguem tots nosaltres. Per tant, jo crec que hem de tenir una universitat encarada al servei de la societat, o molt més encarada al servei de la societat. També tot això ens obligarà a tindre una transparència que estem tenint. Avui sortia a la web una notícia que som la sèptima d'Espanya, l'Universitat sèptima d'Espanya en transparència i la segona a nivell d'universitats catalanes, amb la qual s'estan fent la feina, però això ens obligarà a una transparència. Haurem de tindre una voluntat, quan dic que haurem de tindre, no dic que no tinguem, però que haurem d'augmentar, o m'agradaria potenciar en aquest món que volem visualitzar, aquest món de futur, no? Una voluntat de servei de la nostra gent. Crec que la institució, l'Universitat de Lleida, està per sobre les persones. Nosaltres avui estem aquí, demà no hi serem, però segur que la Universitat de Lleida quedarà. És a dir, hauríem d'intentar que quedi una universitat millor de quan nosaltres vam entrar. També el tema de l'estimació dels recursos, no de recursos, menys aquí a Catalunya, l'estat espanyol, recursos, com he dit abans, estan a Europa, estan al món, estan a Xina, estan a la Índia, el doctor Borrell magníficament ho ha expressat, estaran fora. Avui nosaltres crec que vam apostar amb el pla estratègic i estem fent una revisió amb el pla estratègic, vam apostar per l'agroalimentari i salut. Haurem de focalitzar-nos en aquests temes. Un mal enfocament crec que estem fent en tota la ciutat europea és tot el tema de l'ensenyança. Avui sortia que la UNESCO, sortia avui al País, llegia mentre veníem de Madrid, que l'abandonament escolar a Espanya és el tercer país punxant per la cua, només ens ho superen Portugal i Malta. En definitiva, sí que hem millorat, que tenim un 28% d'abandonament escolar, tenim un 26%, millorem, però estem a la cua d'Europa. I una de les coses és la inversió, és a dir, s'ha reduït la inversió molt, és a dir, si vostès comparen la inversió que estem fent a Catalunya, a l'estat espanyol, comparativament amb el PIB, amb altres països, bàsicament la OECD, la Comunitat Europea, estàvem l'any 2000 un 15% per sota, avui estem un 20% per sota, és a dir, en 10 anys hem perdut 5 punts, però quan diem 5 punts és un 30% menys del que havíem invertit l'any 2000, amb el qual crec que és conseqüència quan parlem i d'alguna manera en podem sortir és amb el sistema educatiu. I això de la UNESCO ho lligàvem també
perquè llegia que hi ha 60 milions de nanos no escolaritzats i deien que per necessari escolaritzar aquests 60 milions de nanos calen 12.300 milions d'euros. És veritat que són molts diners, però és la meitat del que necessitem per rescatar a Bankia. Imagineu-vos, com deia el món financer, jo crec que ens ha passat una mica, hauríem de veure que la meitat del que ens costarà el rescat de Bankia podíem escolaritzar en aquest món 60 milions de nanos. Una dada que m'ha quedat sorprès, no? És on hem de fer focus tot el tema i la voluntat de l'ensenyament. Haurem de potenciar també el nostre talent. La gent em diu si hem de retenir o portar talent. Jo crec que són dos cares de la mateixa moneda. És a dir, no retindrem talent si no en ve de nou i no en vindrà de nou si no retenim talent. Al final la gent vol estar amb els millors. Al final la gent vol aprendre, té capacitat d'aprenentatge i vol estar d'alguna manera amb els bons i amb aquelles persones que t'aportaran alguna cosa a la teva vida. Per tant, que hem de retenir i portar talent. Haurem d'augmentar la nostra productivitat. En aquest món haurem de fer menys coses, més coses amb menys temps, amb més rapidesa. Són moments d'actuar, per tot el que ha explicat el doctor Borrell. Són moments de solucions, no són moments dels problemes. Jo crec que els problemes els sabem. Segurament potser no sabem la dimensió del problema quin és, o quina és la dimensió total del problema, però sí que més o menys intuïm els problemes que avui dia tenim. Per tant, jo faria focus a trobar les solucions. També m'agradaria com podem millorar les nostres tractores. És a dir, aquí a la universitat hi ha gent que està tirant endavant, està gent que està en els primers llocs en recerca, en els llocs en educació, a veure com podríem motivar o d'alguna manera donar gasolina addicional a aquestes persones. Al final ells són els vagons, o són les tractores, que clar, com més de pressa o més tirin ells, els vagons també tiraran. Al final anem tots junts. De quina manera podríem motivar la nostra gent? Cada dia sentim, també llegint una estadística, una mitjana de 10 problemes. Més o menys l'input que rebem cada dia nosaltres són 10 problemes al dia. És a dir, el lector segurament algun més, l'alcalde algun més, altres menys, però la mitja dels que estem en aquesta sala són 10 problemes al dia que rebem. Parlem dels familiars, els laborals, en definitiva. El tema, i sol rebem una solució, el qual anem descompensant la societat. Per tant, hauríem una mica de focalitzar-nos en de quina manera podem trobar solucions. Ja no per nosaltres, sinó per la joventut, perquè la joventut té capacitat de risc, d'imaginació. Ho estem bevent els vivers que tenim al parc tecnològic, que tenim al FEI, amb tot el tema de la llei, estem analitzant el grau d'ocupació que tenim els vivers de la nostra província, no el té ningú. Tenim quasi un 70% d'ocupació. Això vol dir que la gent està creant empreses, la gent hi posa tanta imaginació i la gent està treballant. Tant hauríem de fer aquests deures també per la generació dels nostres fills. També després quan diu que la joventut creu o no creu en els valors hi creuen. Si llegia la campanya de Red Bull, no, que sortia que es va tirar 39.000 metres en dividiva, i que si és publicitat això és un altre discurs, però en dividiva el que estaven dient és que Red Bull apoyava els valors, les preses i els desafiaments, cosa que la joventut hi comprega quan diem que no és dir. El vols del Red Bull era aquest, era els valors, preses i desafiaments. Et queda esperat que quan parlem de valors la joventut els té i espera que els hi donem. El Red Bull, si l'ha provat, és com un xarop, no? Però bueno, en definitiva, el que està fent és impressionant i bàsicament focalitzat amb la joventut. També us volia una frase del Pico. El Pico és un llibre que posava com reguem les flors, no? Molt adient al tema alimentari d'aquí Lleida. I deia que hi ha dues maneres de treballar la nostra existència. Una, dedicar-nos a buscar les causes dels problemes que patim o bé centrar-nos en descobrir les solucions. És a dir, podem ser jardiners experts en males herbes o bé dedicar-nos a descobrir les flors més seductores i a plantar llavors, d'una manera que estàvem parlant. I després la darrera era l'esperança. No? Estàvem l'altre dia algunes persones d'aquí a veure el congrés de cambres iberoamericanes i va ser molt interessant. Hi havia 23-25 cambres de comerç d'Iberoamèrica. I va sortir a parlar el president, sap que és un uruguai. L'alcalde estava allà i era, em sembla, un uruguai. I deia, com deia que venia també des d'Amèrica, no? Venia de dir que ens heu d'ensenyar o hem d'aprendre a no fer el que heu fet per no estar on esteu. No? Però ell deia una cosa, escolti, miri, nosaltres tenim en alguns països més atur que vostès. Tenim molta més pobresa que vostès tenen. Tenim menys financiació avui dia de la que vostès tenen. I menys oportunitats de la nostra joventut que vostè tenen.
però tenim una cosa que tenim esperança, deia. I això et fa reflexionar, diu, la nostra gent té esperança de que podem arribar a millorar. Segurament nosaltres hem perdut aquesta esperança i aquesta capacitat de que podem millorar les coses. I aquest és un dels temes que crec que no ens deixa avançar. Per tant, per acabar, a mi que ben, també els deia una frase que deia: per créixer simplement hem d'observar un arbre. A mesura que l'arbre creix cap amunt, les seves arrels s'enfonsen cap avall, més profundament. És a dir, hi ha un equilibri. A la vida, créixer vol dir créixer en profunditat. És allà on tenim les nostres arrels, és a dir, les tenim aquí, hem de créixer, crec que a partir d'aquí, de la nostra universitat, tenim oportunitats, tenim arrels i tenim un futur, que segurament no serà immediat, però tenim un futur. Per tant, hem d'esperar que aquest futur ens vingui i tindre aquesta esperança quan no els hi hem de donar als nostres nanos. Voldria fer un cant a cert optimisme, que tenim oportunitats i tenim tasques a desenvolupar. Res més, agrair-los i a tota la comunitat i, en definitiva, crec que tenim oportunitats. Moltes gràcies. Gràcies, president, per aquesta intervenció optimista i esperançadora que ve de part del magnífic president del Consell Social. Ara té la paraula el senyor Claudi Alsina, secretari general del Consell d'Universitats de Catalunya. Moltíssim i magnífic rector, president del Consell Social, secretari general, professor Borrell, autoritats, delegat territorial del govern, senyor alcalde, senyor president de la Diputació, excel·lentíssim senyor bisbe de Lleida, subdelegada del govern, vicerectors, autoritats, professorat, personal d'administració, estudiants. És un goig participar una vegada més, no és la primera vegada, en una inauguració de curs a la Universitat de Lleida. Quan jo recordi la Universitat de Lleida, d'aquí uns anys, poden estar segurs que jo no recordaré aquesta pancarta. Jo el que recordaré és el magnífic entusiasme en la cara de Maria Rúbies quan m'explicava en èpoques de la gestora el projecte entre mans que teníem per fer realitat aquesta universitat. I aquests 20 anys d'esforços, amb tot l'entusiasme del rector Porta, del rector Vinyes i de l'actual equip, de molts de vostès han contribuït a fer possible el que és avui, doncs, la Universitat de Lleida com una universitat, doncs, jove i dinàmica. Això és el que jo he vist i això és el que jo recordaré sempre d'aquesta universitat, el resultat de l'esforç. Com que els començaments de curs són un moment per reflexió, jo simplement volia fer-los referència a unes paraules claus que entenc que formen part de la nostra agenda comuna en el sistema universitari i, per tant, també a la Universitat de Lleida. Aquestes paraules claus, la primera, ja crec que és compartida per tota la taula, ja s'ha dit, internacionalització. Internacionalització, afortunadament el senyor Borrell ja ens ha aclarat al final, ens ha fet esperar molt, fins al final, però al final ens ha dit: Europa és la solució, Europa i tot el món en general, la internacionalització és una de les nostres, dels nostres deures i en el qual hem de treballar. A nivell de doctorats anem bastant bé, perquè el que globalment tinguem, doncs, un 40% d'estudiants d'arreu aquí a Catalunya està bé. A nivell de graus tenim un 7% d'estudiants internacionals,
Això dona més la incorporació del professorat internacional, Lorenzo Serraunta, pot ajudar, però també contribuirà a la internacionalització. Internacionalització en el sentit de recerca, en el sentit de publicacions, d'impactes, de campus, etc. La Universitat de Lleida ha fet els deures i està ben situada en aquest sentit d'internacionalització. Ara, la Universitat de Lleida és una universitat del sistema universitari català. El sistema universitari català ja és avui un sistema universitari d'Europa. I per tant, tots els nostres títols universitaris valdran ara i en el futur. Absoluta tranquil·litat sobre la validesa dels títols universitaris de Lleida i del sistema universitari català per anar pel món. La següent paraula és transferència. És evident que el sistema universitari aquí hi tenim molt a fer. Que el tema dels doctorats industrials pot animar la xarxa d'emprenedoria, els convenis de pràctiques, és a dir, treballar per aquest acostament universitat-societat, jo crec que hi tenim molt a treballar entre tots en aquest aspecte, cal, diríem, avançar en tot el sistema i també aquí a Lleida. Jo crec que els nostres totxos del futur són la creativitat. I la nostra bombolla universitària és la imaginació. I en base a creativitat i imaginació, aquest apropament a la societat i convèncer tothom que des de l'economia del coneixement tenim una possibilitat de sortir endavant sense l'economia del coneixement ens serà molt difícil, doncs crec que tenim un bon motiu de treball. La seva paraula clau de referència era programació. Programació, la revisió del mapa i de la programació ens ha d'ajudar a renovar l'especialització de les universitats i a explorar un camí on ens queda molt per explorar, que és el camí interuniversitari. Un camí que mereix molta atenció i de la col·laboració i de la potència global del sistema universitari en podem treure molt tots. Els recordo una frase que amb motiu de la inauguració de la Rovira Virgili va dir el president Mas, i la va dir el 12 de setembre, i va dir: és bo que tinguem moltes universitats i a prop, però hem de saber que en aquests propers temps el país dependrà gairebé exclusivament de si mateix, perquè quan s'inicien determinats processos un s'ha d'acostumar que hi ha molts moments que dependrem de nosaltres mateixos i com que segurament no tindrem cap ajuda de fora, ho hem de fer. Ho hem de fer, i ens referim en aquest cas, a la revisió i a l'aprofitament màxim de tot el sistema universitari català, en particular a explorar les dues interuniversitaris. Política de professorat, ho he mencionat el Serra Unter, el programa de contractació Serra Unter del nivell obert també en perspectiva internacional pot ser per a les universitats el que hi crea sigut a nivell de recerca, i per tant jo crec que trencar amb la tradició funcionarial del sistema de professorat aquí ja va ser en hora, i aquest programa pot obrir perspectives. En particular, el tema de professorat ens ha de permetre també donar pas, tots plegats, a les següents generacions de joves i donar oportunitats a la gent jove per incorporar-se al sistema universitari. 69,9% del PDI de Lleida és major de 50 anys.
I aquestes ràtios de personal es donen a moltes universitats i, per tant, el tema de rejuvenir, però fer-ho en base a una aposta internacional per contractació, doncs sembla important. Consorci de serveis, en aquest moment d'economies magres i de dificultats, sembla que pot aportar-nos a coses no sols pel Cesc, el Cebuc, sinó també per altres coses, com per exemple això de la col·laboració interuniversitària o les oficines d'accés. La nova política de preus ens ha obligat a fer un tipus de puges de preus, però d'acord amb les universitats, el fet que les puges de matrícula permetin dedicar un 25% a beques, que hi hagi els llindars de renta per facilitar aquest accés i, per tant, a l'assegurar, i estic segur que així serà, que ningú per manca de situació econòmica deixarà d'accedir a la universitat, doncs ens obliga també a atendre al màxim millor i amb la màxima qualitat el nostre ensenyament. I governança, evidentment, que és la paraula màgica, si no es diu, sembla que sigui un altre planeta, no? Però la governança és un tema obert, s'ha anat debatent, s'han fet documents, hi ha debats oberts, hi ha comissions a tot arreu. En aquest món de rejuvenir la universitat per la via de trobar uns nous models de governança, doncs crec que és un debat que ara just comença i que es tindria que plantejar en profunditat. Bé, no puc deixar per acabar de fer referència a dir en aquest moment difícil, però esperançar que Catalunya pugui arribar a prendre decisions sobre la construcció d'un estat propi. Tenim per davant uns anys amb el repte de construir un nou estat d'Europa, el nostre, i en aquesta construcció del nou estat d'Europa ja estic ben segur que les universitats catalanes han de jugar un paper rellevant per l'economia del coneixement i per les aportacions que hi poden fer. S'imaginen pensar unes universitats catalanes des de zero? S'imaginen pensar les universitats catalanes sense les cotilles actuals, per exemple, sense cap de les limitacions que la LOMLOE aporta? Aquest és un bonic deure de tots plegats per pensar-hi de com això podríem fer possible. Acabo les meves paraules invocant a les que resolta el conseller Mascolell en clau de l'acte inaugural oficial de curs a la Pompeu. Mascolell va acabar dient: tots sabem que Catalunya passa per moments decisius, carregats d'incerteses, però també esperançadors. Us voldria transmetre la meva il·lusió que quan en el futur mirem cap enrere es pugui dir que vam saber superar molt bé una crisi poderosa, que ho vàrem fer per tres causes: la nostra fermesa com a poble, la nostra voluntat de treball i d'esforç que no va detenir, i la nostra aposta col·lectiva per l'economia del coneixement, és a dir, per la universitat, la recerca i la innovació. Moltíssimes gràcies per la feina que faran tots vostès durant aquest curs. Feliç 2012-2013, gaudeu-me i visito. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Claudi Alsina, per la seva intervenció. Senyores i senyors, des dels remots temps del meu vell conegut, el segle XVIII, molts ciutadans espanyols han tingut un anhel compartit: europeitzar Espanya. Al contrari que pels alemans i els francesos, i no diguem els anglesos, europeitzar significava per a nosaltres, abans de res, modernitzar el país.
era el desig dels il·lustrats dels 700, dels liberals del segle XIX i de la generació del XIV. Era l'aspiració de Manuel Azaña, Julián Besteiro, Salvador de Madariaga o José Ortega y Gasset. Però era també una aspiració compartida i sentida per Valentí Almirall, per Josep Ferrater Mora o per Jaume Vicenç Vives. Havíem d'anar cap a Europa i Europa havia d'entrar amb nosaltres. Com deia la coneguda idea d'Ortega, si Espanya era un problema, Europa era la solució. Per a un país endarrerit, Europa era la destinació desitjada per la pública felicitat i pel benestar individual. I durant la transició espanyola iniciada el 1976, pràcticament tots els partits democràtics es van posar en bona part al servei d'aquesta idea. Una idea que a Catalunya ha estat sempre un senyal d'identitat del pensament polític català, que ha desitjat modernitzar Espanya fent de pont amb Europa. La elecció del conferenciant d'aquest any no és una casualitat, ni el tema seleccionat tampoc. La universitat ha d'estar viva i oberta de bat a bat el que passa amb la nostra societat globalitzada per analitzar-ho i donar la seva qualificada opinió sobre la realitat social i política. I per això hem cregut que enmig del debat públic existent era bé ocupar-nos d'Europa i fer-ho amb un europeista convençut que, a més, és de la Pobla de Segur, que col·labora generosa i gratuïtament amb la casa nostra, que ha estat president del Parlament Europeu i que és un dels experts més significats que existeixen en l'actualitat sobre aquesta complexa i apassionant qüestió que es diu la construcció d'Europa. Amic i col·lega Josep Borrell, moltes gràcies per haver acceptat impartir aquesta magnífica lliçó inaugural. Moltes gràcies per obrir llum amb les tenebres d'aquests temps convulsos, amb la claretat de les teves idees i amb la magistral didàctica de la teva exposició. El que és necessari és que no deixem caure en sac trencat les coses que avui has defensat en brillantor. No hi ha gens pitjor que una societat sorda que no vol sentir els seus científics o els seus intel·lectuals quan parlen de la cosa pública. I amb aquest acte inaugural vull agrair-te la teva presència i la teva presidència de la Càtedra Repsol de Desenvolupament Territorial i Competitivitat i també les futures col·laboracions amb el recentment aconseguit Centre d'Excel·lència Europea Jean Monnet dedicat a la formació europeista. Volgut i admirat Josep Borrell, com passa al final de la pel·lícula Casablanca, vull dir-te que estic segur que estem davant del principi d'una gran amistat entre aquesta universitat i la teva persona. La universitat d'aquest principi del segle XXI és la millor que hem tingut mai a Catalunya. Com a historiador, no em costa afirmar que tant en termes històrics com en termes comparatius amb altres universitats espanyoles i europees, mai hem tingut el grau d'excel·lència acadèmica que en l'actualitat gaudeix el sistema universitari català. Mai hem tingut la potència investigadora i la capacitat d'emprenedoria científica que tenim ara i mai hem pogut passejar-nos pel món acadèmic internacional com ho fem ara. I aquesta situació, que no és merament una apreciació subjectiva del rector, sinó que ve avalat pels fets comprovables amb les xifres que disposem, s'ha efectuat amb l'esforç pressupostari inferior a la majoria dels països avançats del món. Sovint bastant més inferior. És a dir, que ja fa molt temps que amb menys els universitaris catalans fan més. L'èxit és, sens dubte, un mèrit col·lectiu de tota la societat catalana. Ho és, per descomptat, dels governs de la Generalitat i de les institucions públiques locals, de les entitats cíviques i de les empreses. Però sobretot és un assoliment que té com a protagonista principal a la pròpia comunitat universitària.
Per això vull que les meves primeres paraules vagin dirigides a agrair als universitaris catalans a l'enorme esforç que han efectuat per aixecar una universitat que el franquisme va deixar inerta i ideologitzada, i que amb l'esforç del professorat, dels investigadors, del personal d'administració servei i de l'estudiantat, ha pogut remuntar el vol fins a ser homologable a la resta d'Europa. I això, senyores i senyors, és una gran novetat en la història de Catalunya i en la història d'Espanya. Vol això dir que ja ha estat tot fet? Doncs, evidentment, no. La universitat és una imponent i complexa institució que requereix d'una permanent reforma del seu funcionament per continuar sent un motor de progrés social, econòmic i cultural. O dit d'una altra manera, per ser element essencial que permeti anar aconseguint progressives cotes de civilització. No podia ser d'una altra forma. La gran acadèmia que basa la seva existència amb el mètode científic no pot deixar d'aplicar-se a si mateixa al racionalisme crític que sustenta la seva activitat docent i investigadora. És, doncs, propi de la vida universitària el qüestionar lo existent i buscar millors camins per aconseguir una societat més justa, més harmònica i més pacífica. És propi de la universitat el continu canvi reformador. Ara bé, la constant reforma a la qual la universitat ha de sotmetre's ha de ser el producte d'un diàleg permanent entre l'acadèmia i la societat. Amb aquest diàleg es necessiten, com a mínim, dues imperioses actituds. Per part de l'acadèmia hem de tenir les oïdes ben obertes per escoltar les veus de la societat a la qual hem de servir i demanar-li que ocupi una adequada presència amb la gestió de la vida acadèmica. I per part dels diversos agents socials s'ha de respectar com un bé necessari la llibertat i autonomia universitària que l'avanç de la docència i de la investigació precisen. La universitat no ha d'enclaustrar-se, però tots hem d'acordar que és una institució pública i no una empresa dedicada a obtindre beneficis pels seus propietaris o els seus accionistes. El benefici de la universitat no té més destinatari que el conjunt de la societat i és un benefici a llarg termini abans que amb la durada curta. Així que el rector d'aquesta universitat pensa que seria imperdonable que els universitaris no ens posessin que seria imperdonable que els universitaris ens posessin a la defensiva davant de la permanent necessitat de renovació de la vida docent, investigadora i organitzativa dels nostres centres. Però també vol manifestar al rector que la qüestió de la governança en sentit estricte no ha de ser el centre únic de totes les reflexions. Vol manifestar que la reforma no passa només per al tema de la governança, sinó també i prioritàriament per la qüestió de quants recursos tenim per complir amb les nostres obligacions davant la societat, per reclamar que no hi hagi més ajustos pressupostaris amb el sistema universitari català, per disposar d'un finançament que permeti tenir liquiditat amb tresoreria, per no haver de demanar pòlisses als bancs que llastren amb interessos el pressupost universitari o per no haver d'ajornar pagaments als nostres proveïdors. El govern de la gestió política universitària no pot aïllar-se del finançament. No pot afirmar-se que la universitat pública no funciona per la seva forma de governança, qüestió que el rector només comparteix a mitges, i en canvi oblidar-se de la falta d'adequació dels recursos. Bolònia, per exemple, és en potència una bona idea, però no s'ha pogut realitzar en plena eficàcia perquè els pressupostos han impedit que la seva aplicació sigui la que tots haguessin desitjat. Amb 100 alumnes en una classe, Bolònia es converteix en una veritable quimera. És veritat que més finançament no és la solució de tots els problemes, però almenys permetrien que no hagi que discutir des de la penúria i que els recursos flueixin als grups d'investigació,
a la reducció del nombre d'alumnes per classe, a l'insuficient sistema de beques, a la escassa mobilitat geogràfica de professors, pares i estudiants. És veritat que el finançament no ho arregla tot, però si fos major, permetria que les taxes universitàries no haguessin d'incrementar-se tant, almenys per les classes més afavorides econòmicament, i no estaríem davant el perill de l'exclusió per motius econòmics, com s'ha pogut comprovar en bona part amb els màsters, cuya matrícula ha descendit notablement amb aquest inici de curs. És veritat que el finançament no ho arregla tot, però si fos major tindríem més oportunitats perquè es quedessin a Catalunya els joves talents que es produeixen a la nostra universitat i que representen una fugida de serveis sovint irreparable. I en referència a l'arquitectura de govern de la universitat, voldria el rector manifestar una triple convicció. Primera, la participació democràtica de la comunitat universitària no està renyida amb aconseguir major eficiència en la gestió dels recursos i una major eficàcia en la consecució dels objectius docents, investigadors i de transferència de coneixements cap a la innovació. Segona, l'autonomia universitària ha de ser real i no fictícia i ha d'anar acompanyada per un exhaustiu rendiment de comptes davant de la societat que la finança i a la qual hem de servir en última instància. I tercera, al meu entendre seria un veritable desastre que els polítics, mitjançant el mecanisme que es vulgui, passessin a controlar i dirigir la vida acadèmica. Ja existeix prou ingerència en l'actualitat dels governs en la vida universitària com perquè el rector o la rectora acabi sent triant de facto pels governs de torn. La universitat no és un parlament i la seva cultura científica és molt diferent a la cultura existent amb els partits polítics. I aquesta és una realitat que ja en el seu moment va demostrar amb tota amplitud i crèdit el gran pensador alemany Max Weber. O dit en altres termes, perquè ningú en tingui dubte. El rector és partidari que el màxim dirigent universitari sigui un acadèmic de la pròpia universitat triat per la seva pròpia comunitat. Entre altres coses, perquè per ser-ho no només n'hi ha prou en ser un bon polític acadèmic, sinó que, sobretot, cal sentir una especial emoció per la teva pròpia universitat. Per ser rector o rectora, t'ha de doldre la teva universitat. I quan es parla que necessitem rectors gestors, crec que per a professionals de la gestió universitària està ben demostrat que disposem a Catalunya d'excel·lents gerents, com puc afirmar en primera persona que és el cas de la Universitat de Lleida. Vull aprofitar la presència del president del Consell Rectori Català per realitzar també unes breus reflexions sobre la Universitat de Lleida. A pesar de que aquest sector se sent en general ben acollit per la secretaria, haig de dir que comença a estar seriosament preocupat pels últims esdeveniments. Se'ns ha dit, per activa i per passiva, que era necessari que el sistema universitari català i, per tant, les universitats donguessin a terme la seva especialització i que això donaria coherència a les necessitats científiques, innovadores i formatives del país. Aquesta universitat ha acceptat la idea en tota la seva extensió i està convençut de que és la millor pel futur de Catalunya. I aquesta universitat està fent els seus deures centrats en els seus esforços en l'àmbit agroalimentari, de ciències de la salut, de la renovació tecnològica i de les ciències socials dedicades a l'estudi del desenvolupament territorial. Ben entès que això no significa deixar d'emparar a aquelles altres investigacions que mostrin la seva excel·lència en qualsevol de les branques del frondós arbre de la ciència. I en aquest sentit, permeti'm dir que seria un gravíssim error que especialitats com la filologia grega o llatina desapareguessin dels plans d'estudi de secundària, perquè la seva utilitat per edificar l'estructura intel·lectual dels alumnes està més que demostrada.
Aquest rector espera i desitja que el món de la cultura clàssica tingui la presència que es mereix amb la nostra conformació com a ciutadans lliures i crítics. Doncs bé, malgrat el nostre disciplinat esforç de progressiva especialització acadèmica, tinc certa sensació de que no s'acaba de protegir-lo amb suficient força per part del conjunt del sistema universitari ni de les autoritats polítiques. Espero estar equivocat amb aquesta intuïció, però en les properes setmanes tindrem ocasió de desvetllar aquesta incògnita. I ho anirem fent amb temes que concerneixen especialment a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de Lleida. Vull deixar explícit davant de tots vostès el profund compromís d'aquest rector i d'aquesta universitat per fer complir els acords que s'han adquirit entorn a la doble titulació de veterinària entre la Secretaria General, la Universitat Autònoma de Barcelona i nosaltres. Aquest és un compromís que caldrà complir sense majors dilacions, encara que amb la sensibilitat temporal suficient perquè tot arribi a bon port. És l'acord al que es va arribar. És bo pel sistema universitari. No perjudica a ningú. Beneficia a l'estudiantat i a la societat. Ajuda al desenvolupament territorial lleidatà i al reequilibri de Catalunya i va exactament amb la línia de conjuminar esforços entre universitats catalanes propiciada per l'actual Secretaria General de la Universitat, de la Generalitat. Nosaltres hem fet tots els esforços tècnics i hem demostrat tota la nostra bona voluntat i paciència negociadora perquè tot pogués-se fer en benefici de tots. La realitat socioeconòmica de les Terres de Lleida necessita estudis de veterinària i els tindrem d'una manera o d'una altra. Som un dels principals productors d'Europa Occidental amb el sector agrícola i ramader i hem de comptar amb una especialitat universitària que permeti vincular la ciència amb la salut animal, la universitat amb el desenvolupament d'un sector econòmic estratègic pels lleidatans i pel conjunt de Catalunya. Estic convençut que tots estarem a l'altura de les circumstàncies com també ho estarem amb la delicada situació en la que ens ha posat la recent aprovació d'un màster d'enginyeria agronòmica a la Universitat Politècnica de Catalunya, que espero que també tingui solució en les pròximes setmanes. Benvolgut secretari general, no se'ns pot demanar que ens especialitzem al mateix temps que es posa en perill les nostres especialitats. El rector de Lleida és home pacient, però també és persona exigent perquè es compleixin els compromisos adquirits. Amb tot, estic segur que així serà, que es compliran. En qualsevol cas, vull agrair en públic al secretari general l'actitud tan positiva que han mantingut amb el procés d'acreditació de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida i amb la creació de l'Institut de Recerca Agrotècnio, que estic segur que estan cridats a ser un referent internacional en temes de salut i d'investigació agroalimentària. Desitjo dirigir-me ara a la nostra comunitat universitària amb l'inici d'aquest, sens dubte, important curs acadèmic. Vull, en primer lloc, felicitar a la senyora Gemma Espigares per haver estat triada presidenta del Consell de l'Estudiantat de les Universitats Catalanes. Vull que sàpiga que li desitgem els millors dels èxits i que tindrà sempre amb aquest rector un ferm col·laborador amb la cerca dels millors camins per a la major i més eficaç participació dels estudiants en la vida acadèmica. En aquest sentit, la Universitat de Lleida viurà aquest any la implantació dels delegats universitaris de curs que, al costat dels consells de l'estudiantat ja existents, han de vertebrar definitivament la representació estudiantil a la nostra universitat, fent més fluïda la relació entre els òrgans de govern i l'opinió i les necessitats dels alumnes. Avui aquí, amb aquest acte inaugural acadèmic, vull donar-los la benvinguda i desitjar-los la millor sort i èxit amb la seva tasca. Al conjunt de la nostra comunitat universitària vull dir-li que durant aquest curs l'equip de govern desitja posar a la vostra consideració, entre altres accions, la política de professorat,
la política d'investigació, la política d'internacionalització, la reforma dels graus, la política de màsters i la creació de l'Institut de Formació Contínua. A més, desitgem seguir emparant la creació d'una nova universitat d'estiu que, en col·laboració amb la Diputació, serveixi per portar la universitat a tot el nostre territori. Desitgem seguir emparant una nova vida per la Fundació Universitària, dirigida ara per el rector Jaume Porta, al que li agraeixo la seva generositat en acceptar aquesta responsabilitat, una fundació que ha estat dedicada a millorar les relacions de la nostra universitat amb la vida empresarial. I desitgem seguir emparant també una nova marxa per l'Associació d'Exalumnes i Amics de la Universitat, que esperem que continuï la seva generosa trajectòria centrada, ara especialment, amb el tema de la empleabilitat dels nostres graduats. Assumpte que el rector considera part essencial de la responsabilitat social corporativa de la nostra universitat. Així mateix, seguirem aprofundint en la nostra fecunda participació amb l'Ajuntament de Lleida amb el Parc Científic, el que considerem una peça imprescindible per al desenvolupament harmònic del nostre territori, i amb Global Lleida, que ara compta amb la dedicació més directa del seu primer inspirador, el president del nostre Consell Social, Ramon Roca, la qual cosa assegura encara més l'èxit d'una iniciativa que tant necessitem. Com poden vostè apreciar, el curs promet ser important per a la nostra universitat. Per això, l'equip de direcció desitja seguir comptant amb la positiva actitud col·lectiva dels nostres universitaris, una actitud de la qual el rector se sent particularment orgullós. Amb la que està caient, puc assegurar que el professorat del personal d'administració i serveis ofereix en cada feina el millor de si mateixos. És gràcies a ells que la casa segueix oferint aquest nivell d'excel·lència que fa que cada dia la Universitat de Lleida renovi la seva raó d'existir i que el nombre d'estudiants que ens donen la seva confiança no disminueixi ni tan sols amb aquests temps de plom, en part perquè veuen en les nostres aules una possibilitat personal de tenir un millor accés al mercat laboral. La Universitat de Lleida ha treballat, treballa i treballarà per crear coneixement i oferir-lo per al progrés social dels ciutadans. La Universitat de Lleida ha treballat, treballa i treballarà per construir una societat més cohesionada que redueixi les desigualtats socials mitjançant un accés a la formació de tots aquells que demostrin capacitat i coratge per mereixer-ho. Crec que Josep Borrell és un bon exemple d'aquesta missió última de la universitat, servir de vehicle perquè el mèrit i no l'origen social i econòmic sigui el que determina la promoció social de cada individu. Però per aconseguir aquests preuats objectius cal que la societat entengui i que els polítics comparteixin la tesi que dotar a la Universitat Pública Catalana de bons pressupostos és fomentar el talent, la innovació, la riquesa econòmica, la fertilitat cultural i la cohesió social. És a dir, els universitaris són part essencial per la bona resolució de l'actual crisi que viu el nostre país. Permetin acabar amb una senzilla però transcendent idea que crec que la majoria dels nostres ciutadans comparteixen. Més universitat és més progrés i més civilització. I aquesta idea ja fa algun temps que una bona part de l'Europa més desenvolupada la té com una veritat que gairebé no precisa demostració. Senyores i senyors, amics i amigues, autoritats polítiques i representants de la societat, confieu en nosaltres els universitaris perquè no us defraudarem. Moltes gràcies. Senyores i senyors, amics i amigues, companys i companyes universitàries, queda inaugurat el curs acadèmic 2012-2013 de la Universitat de Lleida. Abans d'acabar, vull agrair a la coral Unicor, la coral universitària,
sota la direcció de Robert Faltús, la seva participació en aquest acte i felicitar-la per les seves magnífiques interpretacions musicals. Ara prego a tots els assistents que ens posem d'en peus per representar amb el cant del Gaudià. Sí, sí, tu.